Aquest gol de Jordi Cano, el cinquè de la tanda de penals, ha atorgat al Terrassa el passi als quarts de final de la Copa Federació davant l'Izarra. El partit ha acabat amb empat a dos després de la pròrroga i Ortega ha estat decisiu aturant un llançament navarrès. No ha fet una bona primera part el conjunt de Jordi López i l'Izarra ha marxat al descans amb un marcador curt. El porter del Terrassa ha estat clau amb una primera intervenció davant Madariaga i Cerveti ha tret sobre la mateixa línia un cop de cap de Yerdi. Al final Madariaga ha sorprès amb un fort xut col·locat a la base del pal al minut 35. El davanter visitant, tot un mal de cap per la defensa terrassista, ha tingut el segon en les seves botes, però Ortega ho ha evitat. En el segon temps ha millorat el Terrassa en atac. El tècnic ha fet un triple canvi amb Lucas Viña, Jordi Cano i Neskens i l'equip ha trobat espai per les bandes. Una doble ocasió de Carlos Martínez i Àlex Fernández ha estat el preludi de l'empat. Cerveti recull la pilota deixada per Jordi Cano i a la mitja volta supera Fermín en el minut 76. En el 80, Cano ha tingut el 2-1, però ha xutat molt forçat la centrada de Mixac. I en el 90, Carlos Martínez ha rematat de cap per sobre del travesser en un final en el qual Àlex Fernández s'ha hagut de retirar lesionat. Ha entrat Aitami en el seu lloc. Precisament el davanter canari ha originat la primera jugada de perill a la pròrroga, però el seu xut l'ha tocat Cerveti en fora de joc i el gol no ha pujat al marcador. Però en la segona part de la pròrroga, Aitami ha connectat una bona centrada de Diego Garzón per fer el 2-1. Quan semblava que el triomf era un fet, Dani Fernández ha empatat en l'últim minut i ha enviat el partit als penals. El Terrassa ha marcat el 5 i Ortega, tornant al segon, ha estat clau en l'eliminatòria. És veritat que la primera part ens ha costat entrar al partit, però crec que la reacció de l'equip ha sigut molt bona, molt bona, molt bona, perquè és molt complicat. És molt complicat quan estàs en aquest estat emocional negatiu, de pressió, de que no surten les coses, i a més et poses amb un 0-1. Tenir aquesta reacció jo crec que és molt, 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 molt positiva, molt difícil i molt positiva, i és d'un equip amb caràcter. I els penals, doncs, encara que sigui una loteria, no? però també s'ha de tenir, no? per tirar-los i no fallar-los. Per tant, molt content, molt orgullós. Nos vamos de perdiendo y el mensaje era que había que dar un paso adelante, que esto se saca, se tiene que sacar de alguna forma, no podemos tener tanta tendencia, tanta negatividad en todo y la verdad que me alegro muchísimo por todos, el todo el grupo. El Real Unión d'Irún, equip de la primera federació, serà ara el rival dels de López. El partit es jugarà a Guipúscoa el proper dimecres 12 d'octubre en un horari per concretar. Qui guanyi aquesta darrera eliminatòria tindrà el premi d'entrar en el sorteig de la Copa del Rei.